Hola, bona tarda. Som de la cooperativa oliverera del Baix Ebre, d'aquí de Camarles. Aglutinem diversos pobles, entre ells del Tebre, per el fet d'estar aquí en aquesta fira Ebre Gourmet, i presentem la nova gamma d'olis monovarietals. Són els 4 olis monovarietals que estem produint, els 3 olis que són de la zona, el morrut, l'alfarc i el sevillenc, i l'oliva arbequina. Són 3 olis amb els quals anem a donar-li un valor afegit en aquest producte. És un valor afegit destinat a la gamma gourmet i de cara a l'exportació. És buscar donar-li aquest valor afegit, ja que cada tipus d'oli té unes característiques diferents i la qual se ens adaptaria a diferents tipus de plats, o bé amanides, bé a mitjan cru o cuinar. Tindríem que un oli sevillenc se ens adaptaria a uns carpaccios on les amanides a menjar més aviat amb cru, i tindríem els olis morrut o sevillenc o farc que s'adaptarien a cuinar certs tipus de plats com ara carns o peixos. Considerem que el futur del sector passa per aquí, per donar un oli de qualitat i un producte de qualitat.